Bé, bon dia a tothom. Si us sembla, comencem. Avui per nosaltres és per l'escola i espero que també per vosaltres és un dia important en el sentit de que presentem un nou cicle que hem batejat amb el nom de EAPC Open Lab i que s'emmarca dins de, com una iniciativa dintre del Pla de Reforma de l'Administració que lidera la Secretaria d'Administració i Funció Pública de la Generalitat i també del nou projecte d'escola que estem construint. No molt breument, perquè tingueu quatre flaixos d'aquest nou projecte d'escola que encara s'està treballant, és a dir, no és en absolut definitiu, però es va per aquesta línia. No? Una mica la idea és que l'escola esdevingui un motor de canvi de les administracions públiques catalanes, no? Que realment jugui un paper rellevant en aconseguir que els servidors públics de Catalunya siguem reconeguts per la nostra competència, per les nostres virtuts públiques, pel compromís de servei, etc. També el fet de que l'escola tingui una mirada de país transversal que abasti més que una legislatura, no? Una qüestió més de país, fonamentalment. No? Que la formació i tot el que faci l'escola abasti la globalitat dels servidors públics, també inclosos els treballadors del sector públic, els electes, etc. Vinculada o més vinculada del que està ara també a l'acadèmia, a les universitats, capaç de capitalitzar el talent i obert al món amb una estratègia d'internacionalització clara i aquí vaig, sobretot pel tema d'avui, que a més de formació, a més de la recerca, de cerca de centre documental i de publicacions, sigui també un think tank que generi idees, no? Generi idees per part de tots els servidors públics que tinguin interès en debatre i en parlar de les qüestions que preocupen a l'administració pública. Llavors, per generar idees el que necessitem és generar debat, no? I és una mica la intenció d'aquest EAPC Open Lab que avui encetem o presentem. L'escola com a punt de trobada per repensar les administracions, els serveis i les polítiques públiques. El format de les sessions segurament anirà evolucionant. De moment estem plantejant un format de 45 minuts de presentació del tema per part d'un ponent i després podem fer 45 més o una hora o el que calgui de debat amb el ponent, entre vosaltres, de diàleg, etc. No? És aquesta la idea que hi hauria. I l'únic que aquí és, no és allò que el ponent hagi de fer un discurs i després, si hi ha alguna pregunta, s'accepta i si no, no, sinó que la idea és ben al contrari. Aquí, entre cometes, residual, sense ser residual i menys del ponent, és la ponència, que no és evidentment residual, però sí que és central el fet de que tothom tranquil·lament que se senti còmode d'intervenir i de dir el que li sembli, de preguntar, etc. No? I a més, per anar bé, aquest debat després hauria de continuar també en el bloc de l'escola, perquè la Lourdes Muñoz, que després ara presentarem, ha escrit un post al blog sobre el tema que tractarem avui, i llavors això aniria bé que allà continués aquest debat, no? Més enllà del que puguem parlar i comentar avui. No? De fet, si aquesta iniciativa acaba sent un èxit o no, dependrà molt de tots nosaltres, no? De tota la gent que ens hi vulguem afegir, que vulguem fer aportacions, etc. Dir-vos també que, si voleu, ja us podeu reservar el dia 21 de febrer, perquè hi haurà la següent sessió. Ja us farem arribar ara aviat tota la informació per inscriure-us, però el 21 de febrer hi hauria la següent sessió. Bé, pel que fa a la sessió d'avui, comptem amb Lourdes Muñoz, que és experta en tecnologia i gestió del coneixement, emprenedora i gran coneixedora de l'administració pública, fundadora de la iniciativa Barcelona Open Lab i que ens parlarà de ciutadania i dades obertes. Sovint hem sentit dir coses com que les dades obertes, però fonamentalment les dades són en aquesta era de la intel·ligència artificial que ja estem, que tenim a tocar gairebé, amb aquesta revolució digital que estem vivint, com el carbó a la revolució industrial, perquè aquesta és una afirmació que se sol sentir, no? O que obrir les dades i explotar-les amb els algoritmes corresponents permet prestar uns serveis públics més eficients i més adaptats als ciutadans, d'una banda,
i de l'altra permet també al sector privat fer que afavorir doncs, el creixement de l'economia, la creació de llocs de treball, etc. No? Per exemple, sentim aquestes... Jo ho dic, per exemple, doncs, com algú que em confesso que de dades obertes en sabem poc, per no dir molt poc, no? Però sí que sents coses, llavors dius, bueno, això pot servir una mica per introduir, vehiculitzar el debat de després. O ara, per exemple, fins i tot llegir aquest cap de setmana Harari, suposo l'Homo Deus, el llibre aquest últim que ha escrit, en el qual parla del dadisme fins i tot com una religió que està... Una religió, i ho diu seriosament, eh? O sigui, no és una broma, sinó que parla com una religió del futur o del futur imminent, en el que l'important serà estar connectat al flux de dades. No? Potser més ja anecdòticament parla que el Jerusalem o així seria el Silicon Valley, no? O la Meca seria el Silicon Valley. Però més que res, bueno, posar de manifest que realment estem avançant molt ràpidament, degut a les noves tecnologies, doncs, en un camí que l'administració pública hi té alguna cosa a dir. I nosaltres, com a servidors públics, hi tenim una especial responsabilitat. Perquè, de fet, qui té les dades? Google, Facebook, Snapchat, WhatsApp, Pinterest, Tumblr, bueno, Instagram, però també les administracions públiques. O sigui, som nosaltres un més que ens afegim doncs, a tots aquests actors privats, però nosaltres des de la vessant pública. No? Bé, ja no us entretinc més, us deixo amb la Lourdes i espero doncs, que després aneu participant i puguem mantenir aquesta iniciativa. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la presentació i de veritat moltes felicitats per la iniciativa a l'Escola d'Administració Oberta Open Lab. Jo crec que és tota una declaració d'intencions i no només d'intencions, sinó de fets, decidir parlar no, d'espai de reflexió con l'apel·latiu open que jo enumeraré molt en la taula perquè el que us parlaré no és tant d'un fet puntual sinó us intentaré parlar també d'una ètica, d'una filosofia i d'una forma de fer. Quines preguntes no, al fer la promoció, al fer l'article... En teoria us respondré, dic en teoria perquè crec que més us obriré fons i reflexió perquè les respostes les hem de fer en tot tothom i segur que el debat de després també i que això és un tema que ha de caminar molt i per tant més obriré espais i reflexions que intentar respondre unilateralment a les preguntes, però bueno, per què ens situem, no? Per què necessita la societat dades obertes? Quin ha de ser el paper del sector públic en l'obertura de dades? Quins beneficis socials generen les dades obertes i les dades obertes generen coneixement obert? Aquestes són les preguntes que ha fet l'escola a l'organitzar aquesta xerrada i que jo he intentat humilment intentar posar-vos a sobre de la taula, ja us diré, elements de reflexió a aquestes preguntes. Primer, tot això s'enmarca en un dels canvis de la nova revolució, de la tercera, anomenada tercera revolució industrial, l'anomenada canvi que estem en una transició i ho hem de tenir present, per això ens passen tantes coses tan diverses, tants canvis i és la transició entre la societat industrial i la societat xarxa que heu sentit parlat, provocada fonamentalment per tots els canvis que han suposat les tecnologies de la informació i la comunicació. Això és un concepte molt ampli que el que més podem tocar o entenem és internet, perquè quasi totes les seves les característiques és la que més ha produït aquest canvi acompanyada d'altres, que és una xarxa que ens interconnecta el món en temps real, en un moment, i que, si recordem, els més grans de la sala, doncs fa 30 anys que treballàvem i vivien sense mòbil, o inclús en algunes feines encara sense tothom tenir la seva impressora o el seu ordinador personal, i sense enviar les coses al moment, no? O com inclús, però això en la feina i en el treball, però sobretot en l'administració pública, penseu el treball diari bueno, de l'administració i de qualsevol. Un canvi de la societat que ja estem vivint acceleradament i que cada vegada s'està accelerant més en molts aspectes, sobretot, i dos que us afecten especialment és les formes de treball de les persones
i la relació entre la ciutadania i les institucions. I vosaltres, com a servidors públics, esteu en, aquesta doble vessant. L'altre dia, en una xerrada, és una fruit d'aquests canvis i de tot el que es diu la disrupció, una dada important perquè ens situem és que el 52% de les empreses millor situades en el, en el Fortune, que és la, llista mundial de les empreses més grans del món, han desaparegut. Per tant, no estem parlant de les petites, sinó de les grans, o sigui, de les grans de la llista del món han desaparegut perquè sobretot no han sigut capaces, la majoria quan faran anàlisis, adaptar-se als canvis. Dades. Avui parlem de dades, no? I sentim dir moltes coses de les dades en general. Parlarem de dades obertes, però això és un previ, això no són dades obertes, és dades. No sé si ho llegiu, no? El Big Data, la revolució de les dades, l'internet de les coses, el wireless, que sabeu que són aquests aparells que bueno, molta gent ja porta, que ara les passes que donem, l'exercici que fem, monitoritzen, se sols al carrer... us he posat algunes de les cites que se repeteixen sobre les dades, ara sense reflexió, però com per fer una primera... Les empreses que no facin anàlisi de dades o big data estaran cegues, la informació és la benzina del segle XXI i l'ha d'analitzar, es parlen de noves professions, el gestor de les dades, l'analista de dades, són noves professions emergents. De fet, algunes carreres que no tenien una sortida tan directa laboral com estadístiques o matemàtiques, ara és la gent més buscada i la gent ha de aprendre tots aquests temes o noves professions, reciclar-se, perquè hi ha una necessitat de l'anàlisi de dades amb aquests coneixements profunds d'aquestes matèries. Per tant, estem en un moment, en un pico, dintre d'aquesta transició més llarga de l'eclosió de les dades. I una qüestió clau que hem de saber com a concepte és que les dades, que són la base de la informació, la dada és el més simple, sense entorn, la dada pura i dura, no és el mateix una frase, quatre informacions, que una dada concreta s'ha convertit, que és la base de la societat de la informació, d'internet, 0-1 byte, no? Dada, a la vegada s'ha convertit en un input, en la nova utility de les empreses. Tots els economistes estan reflexionant en aquest entorn. Es consideren les dades, igual que l'electricitat, el gas, l'aigua, són inputs que necessiten les empreses per funcionar, depèn del tipus d'empreses, doncs ara la dada no serà alguna cosa més que processem, sinó que es converteix en un input que pot generar beneficis, que pot generar productes i que és necessari per funcionar. I per tant, aquest és un context important a tenir en compte. Us intentaré posar un vídeo. Puc fer connexió a internet? Que si pico aquí directament i si no m'he guardat el link. Un moment. Ai. Sí? Un moment d'atenció, de paciència. Ah, no, la carpeta no, tinc el que estic presentant la presentació. Espera, sí, ara. És que no m'ha anat. Està aquí el link. No. Aquí.
com a ombra navegador directament i ho poso, que serà més senzill, crec jo. Sí, sí, ja està, jo ho busco. A veure, s'ha quedat penjat aquí, crec jo. Si ho carga, sí, si va el link bé, ho cargarà, però... Sí, sí, sí. S'obriran els dos a la vegada, ho veieu. Us volia posar un vídeo per una mica... És aquest vídeo? Sí, és aquest, si s'obre. Si no, vaig jo directament a Iniciativa Barcelona. Exacte. Ah, vale, perquè veieu que el de la meva dona. Sí, sí. No és molt llarg. No sé si la música, però... Ja ho veiem. Sí. Ara. Perfecte. He intentat fer més una mica més lent perquè podeu llegir, no sé si totes senceres, però que sí. What's wrong with open government? I mean, why shouldn't the public know more about what's going on? I'm serious. Well, yes, sir. I mean, it is the minister's policy, after all. Boy, it's a contradiction in terms. You can be open, or you can have government. But surely the citizens of a democracy have a right to know. No, they have a right to be ignorant. Knowledge only means complicity and guilt. Ignorance has a certain...
perfecte. Heu vist, suposo, diferents tipus d'argumentacions. Aquesta és una campanya que vam fer a la xarxa, una acció més que una campanya, en aquest cas, la que demanàvem a la gent quan vam presentar iniciativa Barcelona Open Data, que ens digués raons per què era important l'Open Data, i les van convertir en els nostres 50 principis. Llavors, a canvi, van dir, doncs, evidentment, que serien obertes, i per tant, si aneu a la web d'iniciativa Barcelona Open Data, hem generat imatges, el vídeo llarg, i el vídeos més curts que agrupen els arguments per tenir els tipus d'arguments, que crec que són els que heu vist, no? Econòmics, de governança o institucionals i de ciutadania. Si és que són separats, però bueno, si els hem de classificar, hi ha arguments perquè ajuden a l'economia, a generar nova activitat econòmica, ajuden a la ciutadania, el concepte emplenava en aquest moment de canvi el concepte de ciutadania i drets de la ciutadania, i l'aspecte de la governança i de la pròpia institució. Jo m'he quedat, però no perquè siguin millors o pitjors, sinó que volia, en resum, posar-vos aquestes quatre raons, no? La del Jordi Graells, que sabeu que és director general d'Atenció al Ciutadà i va ser un dels líders de la xarxa d'innovació pública, que és de la gent també que aquí ha treballat fa anys per impulsar aquesta mena de qüestions. Cal obrir les dades perquè la ciutadania i tots els actors públics controlin i enriqueixin la informació pública que obrin els governs i les administracions. Jo no acabo de veure això bé a la pantalla, sí que es veu. Perquè els diversos departaments de l'administració puguin cooperar, deia el Xavi Creus, sense tenir que passar-se dades perquè ja estan publicades i pot accedir tothom, o les dades obren una part de la nova caixa d'eines amb la que hem de treballar a l'era de la informació. I el Carles Agustí, perquè compartir coneixement ajuda a millorar també la eficàcia interna i externa de les administracions. Havia una final, no? Per dir-ho de resum, que és el concepte que us he dit abans, o sigui, anomenar los datos abiertos són la matèria prima més igualitària d'accessible existent. Bueno, hi ha aquestes, hi ha altres raons, dit així d'una manera directa, no? Però què és l'Open Data? Perquè una de les coses que direu, heu parlat de dades, d'Open Data, de Big Data, de canvi, però què vol dir dades obertes, no? I no faré la xerrada avui perquè crec que no era on em van demanar la intenció, una classe tècnica sobre informació, dades, datasets, però creia que parar un moment en la informació d'Open Data era important. La Fundació pel Coneixement Obert diu, la seva definició breu, i aquí teniu el link a la llarga, dic el link perquè després penjaré la presentació en obert, i si volen la penjaran a l'administració, i si no la tuitegem, i així qualsevol del que heu vingut la podeu agafar, la podreu descarregar, perquè seran continguts oberts a tothom, faltaria més, no?, amb la filosofia que treballem. Les dades i els continguts oberts poden utilitzar-se, modificar-se i compartir-se lliurement per qualsevol persona i per qualsevol propòsit. Això és dada oberta. No és només informació que publiquem, ¿vale? No és això, ni un document que publiquem, sinó són dades o continguts que es poden utilitzar, modificar i compartir per qualsevol persona i per qualsevol propòsit. Per tant, que l'administració, quan les publica en dades obertes, no t'ha de preguntar per què la necessites ni t'ha de posar traves perquè la vols utilitzar. La pots utilitzar pel que vulguis. I després hi ha una definició més completa, que a més ara estan posant-la a dia entre experts de tot el món, perquè és una fundació que evidentment treballa en xarxa, i renoven tota la definició, que és molt més llarga, per apartats, i que us convido, si voleu aprofundir, entrar a aquesta adreça i veure, que no ho farem ara, tots els apartats que van definint realment què són les dades, les seves característiques, a diferents nivells de detall. Així d'entrada, si us pregunteu, no he fet aquí un exercici en plan taller i apuntar, però bueno, a dues o tres persones que ho diguin, les que li vingui de gust,
Quins penseu d'entrar que poden ser, creieu vosaltres, els països més garantistes amb l'accés a la informació pública? Si no us diguessin res ara d'entrada. Algú s'anima a dir algú? Suècia, els nòrdics, què més? Xile. Xile? Reina Unit? Va, anem a mirar. Aquí està el mapa de maduresa de lleis amb accés a la informació i veiem els taronges és els més, no dir-ho així, i els verds els menys, van, el que és important, la reflexió, és que és contrària, tu si aquí sí que es visualitza bé, no hi ha problema, si els ho veuen bé, és contrària al mapa de corrupció. O sigui, on hi ha lleis més avançades, on la informació pública és més accessible, és contrari al mapa de corrupció per països, que és una primera reflexió de què ens poden aportar les dades obertes prevenir la corrupció. I una altra, voldria parar en quins són els països que són pioners en les polítiques públiques, en les lleis d'Open Data. En realitat, l'origen més clar de l'Open Data és una qüestió moderna, però hi ha un previ. Són els països anglosaxons. I del concepte d'informació pública en general parlaven abans. Poder tenir accés a la informació, el dret ciutadà a poder demanar una dada, a poder accedir. I després està el concepte d'Open Data, que és ja administracions que publiquen les dades de manera ordenada, que tu les puguis reutilitzar automàticament i que tinguis accés a elles, que és el que parlaven. Els dos països que han sigut pioners han sigut el Regne Unit i Estats Units, perquè hi ha tota una tradició dels països anglosaxons. Hem de tenir en compte que l'aproximació a les dades obertes, que és una de les pates del govern obert, govern obert és participació, govern obert és transparència i govern obert és open data, són les tres potes. Hi ha uns països que venen d'una tradició prèvia molt forta en l'accés, el dret a la transparència i a la informació pública, que aquest camí ja el tenien recorregut, aunque no sigui el mateix concepte, que són els països anglosaxons, on ja fa anys es publicaven des de les declaracions de renda dels càrrecs públics, els pressupostos per departaments, o sigui, això ja era una tradició més enllà d'una nova regulació que ha hagut d'internet i una demanda ciutadana d'aquesta transparència. Aquests països, precisament, us volia dir que aquí estan les fites més importants. Quan es va fer el primer portal d'Open Data als Estats Units, veieu que estan quasi a la part, l'un fa una cosa antes i l'altre una altra. No? El 2009 hi ha un cert canvi sistèmic perquè s'obre data.gov, que és el portal on tota l'administració ha de volcar les seves dades. En el 2010 s'obre el del Regne Unit, però en el 2010 també es crea l'Open Data Institute al Regne Unit, que creen per crear valor econòmic. I el 2013 si anem al Regne Unit, es firma per primera vegada la Open Data White Paper, que és la que parla que les dades obertes dels serveis públics han d'estar obertes per defecte i per la seva reutilització. I en el mateix sentit s'aprova l'ordre en el 2013 del president de la informació d'estar oberta per defecte. Fixeu-vos que és al revés que aquí. Aquí hi ha lleis que diu quina informació hem d'obrir, i la llei catalana és molt ampla, que després l'anomenarem en això, allà no. És per defecte tota la informació pública s'ha d'obrir i mirarem quines són les excepcions. Per defecte qualsevol informació que se generi dintre de l'administració ha d'estar pensada per ser pública i ser publicada, a més, perquè tothom pugui accedir. No? I a més, es nota que els països que ja venen, ara hi ha una gran eclosió, no? Si busqueu open data, regulacions, lleis, és molt diferent com s'ha creat en aquests països que, per exemple, en Latinoamèrica, que també estan havent molt open data, molt open government. El punt més important de l'open government és
la transparència, perquè aquestes accions són una resposta per intentar lluitar contra la corrupció. En canvi, en Estats Units i Regne Unit, com ja tenien una traducció, no estic dient que tinguin corrupció o no tinguin, que tenen menys en el mapa mundial, però bueno, la seva tradició ja venia de treballar aquests temes i l'orientació és més econòmica. Gordon Brown, quan presenten el 2010 el portal de dades i tota la iniciativa pública, parla com l'open data generarà drets a la ciutadania i als consumidors per tenir més informació i nova activitat econòmica, que ara parlarem de la nova activitat econòmica que genera les dades. Al final, tot genera totes les coses, però els països s'aproximen d'una manera o una altra a partir de la seva cultura, de la seva tradició social. ¿Vale? Passem com a la segona part. No? Fins ara he fet una certa reflexió, no?, d'algunes dades, irrupció, canvis, les dades per les empreses, per la ciutadania, i quins han de ser els papers de les institucions públiques. No? Abans d'això, us volia sí, parar un moment d'atenció en 4 o 5 conceptes importants. Primer, tenir clar que tot i que jo us explicaré tota una sèrie d'accions que ha fet l'administració, hauria de fer l'administració, tota una sèrie d'utilitats que poden tenir les dades obertes i que les justifiquen, la gent que defensem les dades obertes les justifiquem per un principi més bàsic i més democràtic, que és dir, les dades obertes és fer real el dret que ha de tenir el caràcter públic d'aquestes. O sigui, en l'era de la informació no té sentit que informació que es genera en diner públic, que és de tots, estigui en mans de pocs, aunque siguin funcionaris públics i servidors públics, perquè tenim eines perquè pugui ser accessible per tothom. Hi ha aquest concepte del dret de la ciutadania a poder accedir a tota aquella informació, veient més útil o no veient més útil, que s'ha generat en diner públic per un sentit de propietat i de dret d'accés a la informació, precisament en l'era de la informació. És perquè sí, perquè la informació ens dona, són noves maneres de tenir dret a la comunicació, a la informació més ampla, tots aquests canvis fan que tots aquests drets de fa 50 anys ara han canviat moltíssim el seu concepte i qui ha d'anar darrere. No? A més, l'impacte positiu de les dades obertes la podríem, es classifica en general en 4 aspectes que ens millora. No? Es millora els propis governs, per què? Perquè genera lluita contra la corrupció, perquè incrementem la transparència, perquè poden millorar els serveis públics si tenim més dades publicades i ordenades, perquè ens obliga a ordenar-les, no pararé aquí tot el procés, tenir que obrir les dades ens obliga a ordenar-les internament, perquè les dades obertes estan jugant un paper molt important en la solució d'alguns afers públics. El fet de tenir dades obertes, de publicar dades obertes, o sigui, milions de dades que es poden contrastar, amb tota la nova, les possibilitats informàtiques, ens permet aproximar-nos als problemes. Problemes de prevenir problemes, detectar on està passant qüestions, des de coses més bàsiques, el tràfic que ho veiem, no? Però això no seria tan important, no? Però igual que passa això, passa amb altres qüestions. No? I la ciutadania, el dret de donar a la ciutadania eines d'accés a la informació, poder utilitzar aquesta informació i poder prendre decisions d'una manera més informada, inclús fer noves mobilitzacions o tenir més dades com a consumidors. Algunes dades obertes es poden donar, l'exemple més pràctic, no? Em sembla que és a Nova York, sí, van publicar totes les inspeccions que s'havien fet sanitàries dels bars i els resultats. Per tant, els ciutadans, això no era una cosa tancada, sabia que aquell restaurant l'havien tancat per falta de neteja i per tant va haver un canvi de consum i va haver dades positives, per exemple, en la salut de les persones de la ciutat. I per tant, també hi ha gent que diu, té dret la gent a saber si un bar... Bueno, hi ha gent que pensa que sí, per què no? Perquè no, sí, té els efectes com a mínim de poder utilitzar la informació per prendre millors decisions teves. I després l'efecte sobre la governança. A més dels aquests efectes ciutadans de governança, les dades obertes, i acabaré aquí aquesta petita reflexió, tenen un efecte econòmic. Un impacte econòmic que molta gent l'anomena
més possibilitats d'economia equitativa. Per què? Perquè si bé hem dit que les dades obertes és una nova utility, una nova input per fer activitat, per fer negoci, per millorar les decisions de les empreses, si les publiquem i estan a l'accés de tothom, tothom podrà accedir i a partir d'aquestes dades millorar els seus negocis o fer una nova aplicació i per tant permetem possibilitats que està succeint, que sobren dades i gent que té molt talent s'inventa una aplicació sobre aquestes dades. Pues està molt bé perquè fas que aquell que tingui una bona idea pugui generar una aplicació a aquestes dades i no només que sigui accessible amb un POCs o amb les que les pugui comprar. D'acord? I en aquest sentit, obrir dades, a més, suposa aportar, obrir dades des de l'administració pública, que per tant, jo ja pressuposo que són dades fiables, contrastades, fes amb servidors públics, o sigui, crec que en aquest auditori, no ho he de dir, però vull dir, no són qualsevol dades, sinó són les dades que venen d'un control públic, d'un funcionari independent. Estàs aportant coneixement de qualitat a internet per fer possible la societat del coneixement. D'ahir la importància també de les dades. O sigui, la societat, l'anomenada societat xarxa, hi ha tot un debat de si podrà esdevenir societat del coneixement. I societat del coneixement vol dir tindrem més informació de qualitat a la xarxa que permeti a la ciutadania millor qualitat de vida, millor oportunitats, si hi ha millor informació de qualitat a la xarxa. I en aquest sentit, les administracions públiques són també motor de canvi si aporten dades ordenades, filtrades, netes i que es puguin reutilitzar. I per tant, ets una contribució necessària de les administracions per generar aquest tipus d'oportunitats. Dit això, si entrem en el quin paper ha de tenir el sector públic en l'obertura de dades, jo ho classificaria o diria tres missatges us donaré. Primer, hi ha una necessitat d'institucions obertes. Segons, us parlaré una mica de la iniciativa Barcelona Open Data, perquè m'han demanat no només parlar d'Open Data, sinó per què fem la iniciativa i quines accions tindrem cara al sector públic i com formar i de quina manera hem dades obertes, perquè per fer tot això cal que les persones tinguin formació adequada. I l'Open Data com catalitzador de les institucions innovadores, obertes i les institucions xarxes. Són per mi els tres ítems que volia exposar-vos avui en aquesta reflexió. Necessitem institucions obertes. Jo crec que després de tot el que us he dit és pràcticament obvi, però necessitem institucions obertes i vull parar un moment a remarcar-lo, institucions que decideixin ser el que es diu open government. Per què? Per les tendències socials. O sigui, hi ha una nova demanda d'institucions obertes. Nova dic, sempre hi ha hagut certes demandes, però també hi ha una nova tendència en l'accés de la informació de les persones, que les persones ja no es conformen amb una relació de com l'administració com era abans, perquè estan acostumats a poder entrar al Facebook i dir alguna cosa en directe, a accedir a la informació, a poder comentar, i per tant aquesta interacció directa i les possibilitats fan que demanin altre tipus de serveis més interactius, poder dir la seva, poder accedir a les qüestions i poder estar informats. Dintre de les tres potes de la governança oberta està, com he dit, la transparència, la participació i l'open data. I per tant, dintre d'aquesta tendència social estaria l'open data. La segona idea de que necessitem institucions obertes. Necessitem institucions obertes i a més tenim un compromís institucional. Cada vegada més, si repassem els plans de govern, si mirem l'últim cicle electoral i després quan els governs s'han posat en marxa, no dic els programes electorals, els plans d'acció municipal, els plans de govern de les institucions autonòmiques, quasi totes, en una mesura o una altra, segurament en un nivell de compromís o un altre, no dic que no, tenen l'open data o l'open government dintre de les seves accions. I tercer, perquè hem de fer complir la legalitat. I tenim una llei de transparència a catalana que obliga a totes les institucions, a tots els ens de l'administració, no només a lo que és l'administració pública, sinó a les empreses públiques, als instituts, a obrir les seves dades. I a més és una llei molt avançada que té molts punts, que ara no els repassaré, però que ho sapigueu, de lo que es diu
publicació activa. O sigui, la open data pot ser, o l'accés a la informació pública, que no és el mateix que open data, l'accés a la informació pública pot ser que tu vas i demanes i tens drets a que te'ls doni o no. Hi ha països que això és molt avançat, entres, demanes i te'l donen, sense més. Hi ha altres que t'has de registrar, que t'has d'explicar per què vols les dades, que jo seria molt més restrictiu, i després te les poden enviar. I hi ha el que es diu publicació activa. Publicació activa són aquelles informacions que per defecte s'han de publicar en dades obertes. No perquè te les demanin, sinó perquè han d'estar publicades. I en això la llei de transparència catalana té una llarga llista que podeu mirar de dades que per defecte s'han d'obrir. ¿Vale? Contractacions, que seria més des de la vessant de transparència, però altres, eh? Indicar SO2, dades geogràfiques, moltíssimes dades, hi ha un llistat bastant ampli, com a mínim de 25 conceptes, i que explica la llei en altres articles a què es refereixen i a quin nivell de concreció que s'han d'obrir. Nosaltres, per totes aquestes raons, per aquesta necessitat pública de les administracions, per aquesta necessitat social, vam crear Barcelona Iniciativa Open Data ja fa més d'un any, i vam posar-lo en marxa a l'abril o al maig per divulgar, formar, investigar i generar emprenedoria en dades obertes, perquè creien que hi havia una necessitat, una nova tendència que no estava coberta, o sigui, específicament. I l'hem volgut fer d'una manera col·laborada, com no podria ser d'una altra manera, perquè la nostra vocació és de xarxa, és open, és de compartir, és de col·laborar amb molts més actors que estaven abans de nosaltres també fent coses, i que per això en general tres espais on poder complir la nostra principal missió, que és generar un hub de coneixement en open data en tots els agents que han de participar, sigui la ciutadania, siguin els servidors públics, siguin les empreses que volen reutilitzar les dades, no? Que són les tres maneres que ens aproximem a les dades obertes fonamentalment. I per això hem volgut que aquest projecte sigui co-creat, i tenim tres espais per això. El Consell Assessor, que seria l'òrgan, per dir-ho així, més tradicional d'una entitat, tot i que totes no ho tenen, i llavors en la nostra entitat hem creat lo similar, per dir-ho d'alguna manera, a un consejo rector d'una fundació, que és que tenim un consell assessor on hi ha activistes, hi ha petites empreses que reutilitzen dades, hi ha institucions públiques, hi ha aspectes més tecnològics com el CETECNO, el Col·legi d'Enginyers o la Xarxa d'Innovació Pública, que són associacions que treballen per això, que aproven anualment el pla d'actuació i el pressupost de l'entitat. Després tenim la comunitat xarxa, que també hem posat en marxa fa un mes i mig o dos, que seria la part d'informació més genèrica i ciutadana. O sigui, és un espai més compartit on la idea és no publiquem informació nostra, sinó la informació que ens envia la gent o que nosaltres busquem d'iniciatives que hi ha en dades obertes. Doncs hi ha un curs d'una eina interessant, surt una eina, un programa nou, algú fa un article d'interès. Ara mateix ha hagut la reunió mundial en París de l'Open Government, doncs, traduirem i publicarem les resolucions de totes aquestes novetats d'Open Data, que a més us animem a que si voleu escriure alguna cosa o sabeu una novetat interessant o un curs, allà posem tot el que es fa de tothom que sigui interessant i que tingui que veure l'Open Data. I a més fem algunes trobades, perquè també és bo que la gent es conegui personalment, que ens veiem, que ens toquem, que fem una xerrada, com a mínim una vegada trimestralment, que es diuen els Drinks and Data, que sempre et portem un ponent i després fem un debat amb una persona sobre les dades obertes. Per tant, seria més la generació ciutadana de debat, de compartir informació. I després crearem, estem creant, estem construint, que obrirem al febrer, un instrument que jo crec que pot ser molt útil per tots vosaltres, que és la comunitat de coneixement. La comunitat de coneixement serà una plataforma online, fonamentalment, on persones, aquí està pensada per persones que treballen amb dades. La comunitat xarxa pot ser persones que treballen en dades, però per això qualsevol persona que li agradin les dades, que es vol informar, que vol llegir un article. En canvi, la comunitat de coneixement està pensada per generar coneixement entre persones que ja estan treballades per les dades. Serà una xarxa social que pensem que funcionarà per verticals i horitzontals. Tu quan entris diràs, jo que sóc servidor públic, jo sóc periodista, o jo sóc
analista de datos o lo que sea. ¿Y yo qué hago con los datos? Los organizo, los publico, los reutilizo, los limpio y en función de todo eso veuràs informació d'altres persones i publicaràs i també podràs buscar no només el teu, lo de tothom. I també farem wikis amb objectius concrets curtetes, com per exemple, pues ara hem de netejar les dades, per què no busquem entre 10 experts les 10 eines més interessants o els processos més interessants? Per tant, serà una plataforma, evidentment, col·laborativa, no un lloc on trobar informació, on persones que estan o publicant activament dades o reutilitzant les dades, i la gràcia és que es trobin, puguin parlar, compartir coneixement d'aquestes eines i també farem algunes trobades, però en aquest cas molt més petites. Més que un ponent amb 50 o 100 persones, farem en plan un esmorzar amb 15 persones i un expert de la salut pública i les dades o dels programes d'oblió, o sigui, molt més pensat per persones professionals que comparteixen eines. I esperem que siguin del vostre abast tots. A més, una de les altres coses que hem fet és que som oficialment el nodo de l'ODAI a Barcelona. El nodo ODAI Barcelona, perquè el concepte Barcelona en el món no vol dir Barcelona ciutat, sinó vol dir molt més. No? L'Open Data Institute, que us ho he anomenat abans, és una institució generada al Regne Unit, però ara ja ha esdevingut un institut mundial i de referència amb l'Open Data, que té nodes a 15 països i té 85 nodes diferents, i nosaltres ens vam presentar per oficialment ser el node i vam passar tot un procés de selecció de lo que seria, per traduir-lo d'alguna manera que m'entengui tothom, com una franquícia social, en la que t'obliguen a fer una sèrie d'accions socials, divulgatives, gratuïtes, i a canvi tu tens acreditació per fer accions en una sèrie de temes. I una de les qüestions importants és la formació. O sigui, nosaltres som atribuïts com a formacions nodes i per tant hem de formar els nostres formadors amb la metodologia de l'ODAI, els coneixements, i donem formació acreditada en Open Data, per l'Open Data Institute i per tant reconeguda de manera internacional amb dades. I una mica sí que volia parar un moment en el tema de la formació, que és també el que em van demanar. Què tipus de formació estem dissenyant i per què? O sigui, sobretot perquè no és perquè sigui, sinó si les fan altres persones, perfecte. O sigui, quin tipus de formació hem pensat que creiem o que les empreses o que els servidors públics poden necessitar per enfrontar-se a tot aquest canvi, no? Que segurament molta de la gent que està a fer funció, segurament no, quasi bé segur, en funció pública, el dia que va tenir la seva plaça o va entrar a la seva feina, amb moltes raons quasi venia a existir a les dades obertes, o el concepte Open Data que va començar així des de l'administració de manera organitzada a un país el 2009, no? I aquí molt, molt després, no? Aunque molt després ara és molt poc perquè les coses van molt més ràpides. Pues hem intentat organitzar una sèrie de formació modular de 4 hores perquè la gent pugui fer més una carrera professional en formació en dades obertes o bé només un mòdul perquè necessita això o perquè ja té coneixements en les altres coses més bàsiques i només necessita aquesta part. I per tant hem intentat organitzar la formació per certificats de governança que van orientats precisament a persones que treballen a l'administració pública o que volen treballar amb l'administració pública i certificats business que estan pensats per les empreses que poden reutilitzar les dades. Veureu que posarem molt l'accent en això perquè nosaltres, tot i que us he dit al principi que creiem en el fet de que obrir les dades és molt important, si no hi ha una que estem també a la vegada convençuts de que si no hi ha una reutilització efectiva de la ciutadania i de les pimes, de les dades, no es produirà aquest cicle virtuós i per tant serà difícil que es continuï, que l'administració pública segueixi destinant diners públics a obrir les dades. Obrir les dades costa diners i mantenir-les obertes, i mantenir-les netes, i mantenir-les actualitzades. Per tant, és important perquè es fa poc treballar a l'altre costat, de dir sí, hem de treballar per obrir-les, però hem de treballar amb els que les han de reutilitzar perquè en tinguis el coneixement. També des d'una convicció que si no ho fem, tornarem a generar bretxes, perquè si no acompanyem els petits i mitjans i la ciutadania a utilitzar les dades, de nou només les podran utilitzar aquells que ja tinguin les eines i els recursos per realitzar-lo. I per tant, aquest objectiu d'equitat el perdrien. No? I per això
Sobretot hem muntat aquests dos mòduls de 20 hores, pensant en gent de l'administració que pugui o fer un certificat que diem, o un mòdul bàsic de 20 hores, que hi ha introducció a l'open data, que hi ha legal data, que és un tema molt important, on nosaltres abordem i hem treballat amb un equip d'advocats superexperts en això, lo complexa, o sigui, com obrim dades també a la vegada complint la llei de protecció de dades, que és l'altra cara de la moneda, perquè clar, has d'obrir dades però has de complir també amb la privacitat, per suposat, i amb la legalitat, no? Economia i open data i l'impacte social, que fem més tot l'impacte social de les dades, com es poden reutilitzar les dades, que a fons, no? Jo us he dit algunes coses, ja us diré alguna més, però la reutilització de dades obertes i per tant eines concretes, perquè el millor és l'exemple de com en dades públiques podem reutilitzar-les per lo que vulguem, per publicar-les, per fer mapes, per fer qüestions concretes, perquè hi ha moltes eines ja obertes, el que la gent no té el coneixement per utilitzar-les. O el procés de publicació de dades, que aquí recorrem com fer un portal públic i tots els passos que s'han de donar, qui hem de tenir en compte, i inclús una eina de com es fa ràpidament. Per sobre, estem parlant a nivell d'usuari, no pretenem que qualsevol funcionari sàpiga fer un portal, però sí els passos que s'han de donar, les coses que s'han de tenir en compte, aproximar-te a una eina que ho pot fer per saber com has de donar les dades, saber de lo que estem parlant, no? I luego un de nivell 2, el medio, que ara aquest ja l'hem fet aquest trimestre i el repetiré al gener, que farem el... Això és l'hora que me va avisant de que ha d'acabar, eh? Que jo m'he posat el rellotge per saber la idea de concluir si compleix amb els minuts que m'han donat. Que continuaria amb un nivell una mica més alt, que és visualització de dades, experiències d'Open Government a altres països que han sigut importants i com s'han de reutilitzar, divulgació d'Open Data, perquè veient també que des de l'administració s'ha de saber anar més enllà de quan publiquem les dades, com fem divulgació, com treballem amb les comunicats reutilitzadores, com utilitzem aquesta informació, que és la qüestió, per fer... en comptes de business intel·ligent, institucions intel·ligents, o sigui, moltes obres les dades, tot el big data és que les empreses utilitzen les dades massives que hi ha a internet, amb les seves, les barregen per prendre millor decisions i ser més efectius. Per tant, les administracions que obren les seves pròpies dades també han d'aplicar cap endintre, no només cap enfora. Tota la utilitat cap enfora, si apliquem les tècniques que s'utilitza a negoci, per ser eficaç com a negoci, les podem aplicar per ser eficaces per prendre millor decisions públiques. I per tant, en aquest sentit, seria utilitzar les dades, l'anàlisi massiu de dades per això. A més, la tercera idea que us volia dir sobre la necessitat de canvi i open data és que, a més, aplicar l'open data és un catalitzador més d'innovació. Igual que quan vam fer, que vosaltres, segur molts de vosaltres vau viure, la e-administració, que va suposar canvis interns, no només posar un ordinador, no era això només. El fet de realitzar plans interns d'open data és un catalitzador i innovador de les institucions, perquè ens fa posar ordre, com us deia, i accedir a la formació interna, a tota. O sigui, no només tu accediràs a les dades del teu departament, si estan dades i accessibles, tothom podrà accedir de l'administració a les d'altres departaments. Ens genera transparència, per tant, estem més oberts, són institucions més obertes al control de la ciutadania, ens ajuden, com ara ja ho acabava d'anomenar, a prendre millors decisions públiques, ens convertim en el que es diu data-driven, que són organitzacions orientades a dades, però que també prendre decisions i els processos es controlen amb dades i amb indicadors, i organitzacions basades en dades acaben sent més, en general, un model més xarxa, més de col·laboració, de cooperació, més jeràrquic, més cooperatiu, no? Deixeu-me per acabar parlar d'alguns dels beneficis socials que us he anomenat o algun exemple concret que generen les dades, que poden ser les polítiques més eficaces, la creació d'activitat econòmica i les oportunitats econòmiques equitatives. Polítiques més eficaces, perquè tenir dades obertes ens permet això que us acabo de dir com una oportunitat, però engegant. Si tu només tens les dades del teu departament, pots arribar a fer un nivell d'anàlisi per decidir unes polítiques públiques. Si les dades de tots els departaments i totes les institucions estan obertes, poses, per exemple, en ensenyament, que estàs en un departament concret, tindràs les teves dades, però si tens les teves dades, les de tota la Generalitat, les de tots els ajuntaments, i pots analitzar aquelles variables que t'interessen,
pots apuntar en millor política pública o prevenir situacions que poden succeir, no? I per tant ens ajuden a polítiques més eficaces. Imagineu-vos en clau d'immigració, per exemple, en llocs que han obert les dades ja han pogut tenir una previsió concreta, jo ja estic dic ara des del punt de vista de què gestiona públicament, de les persones que vindran, les places que tindré que tenir per altres fluxes d'altres departaments, no de quan et ve a l'escola i no saps, bueno, ha venido el niño y se va a matricular, però no, però tot això se sap, ho pots prevenir abans, si hi ha dades públiques d'altres espais que no aquest, no? Per dir alguna cosa, el comerç, els pressupostos, estalvi de costos en àrees claus com la sanitat i com l'educació, i això s'ha vist en molts països. Publicar els contractes públics fa comparar, però comparar-te a ti com a servidor. Ara no estic parlant de corrupció, estic parlant de que tu veuràs que li ha cobrat aquell proveïdor a vosaltres per tals serveis i per tant podràs tenir també capacitat de negociació. O sigui, ja estic deixant de banda tota la part de la prevenció, si no estic parlant purament d'eficàcia. Per exemple, la publicació de dades de les desgravacions fiscals va també o preveu el frau, creació de nova activitat econòmica, com us he dit, noves empreses. El Regne Unit, que van començar a obrir dades de manera massiva, organitzada en el 2010, fa un any ja, l'Open Data Institute ha fet un estudi de les empreses que han generat activitat econòmica entorn a les dades. Jo no dic les que la utilitzen per millorar els seus serveis, sinó que han fet serveis concrets basats en les teves dades. I han fet un estudi de 270 empreses. O sigui, hi ha 270 empreses que han generat serveis, o la seva activitat principal o algun dels seus serveis es basen en dades que ha obert l'administració pública. L'oportunitat equitativa. Aquest és l'exemple que si heu anat a altres xerrades o heu parlat d'Open Data, tothom posa, però a mi m'agrada posar-lo perquè quan parles de reutilització de les dades d'una empresa, de millorar l'eficàcia, tothom pensa, i és veritat, que en general ho poden fer les grans, però no és cert. O sigui, hi ha exemples del PIME, que és el que fa pastissos, el de la cafeteria d'Illinois, que ho va obrir les seves dades i ell... I això s'està copiant, per exemple, l'Ajuntament de Gijón ha ajudat a la gent que ha vist les dades. Ell què va fer? Com les dades del transport estaven obertes, i les dades de transport obertes no vol dir els horaris, vol dir les, quan diuen dades obertes és sempre que pugui ser, són les dades vives. O sigui, ells tenen obertes les dades del temps que trigarà el bus, per on va, aquestes dades per veure el control, les tenen obertes, que la gent faci el que vulgui. Pues algú va fer una app per agafar les dades. I aquest senyor que estava al costat de la parada d'autobusos, en el seu bar, va posar simplement una pantalleta, perquè això ni costa molts diners, ni costa moltíssims, no. És una petita inversió, però és possible per un petit. Quants minuts tarda a passar el bus? Que feia que els seus clients, si estaven tomant-se un cafè i veia que faltaven 10 o 15 minuts, se pedien otro, si les apetecia. I per tant, per això era una eficàcia pel seu... Perquè no era l'horari... previst, sinó era l'horari real. I per tant, és un exemple de com una molt petita empresa, algú que té una cafeteria, i em sembla que la vam estudiar perquè només tenia ell i un empleat mitja jornada, o sigui, pot utilitzar les dades per ser més eficaç o per donar un millor servei. No? I després ja he volgut posar un exemple més complex i més proper, perquè si no diem no, només passa en Nova York i en Chicago, no, també passa a prop de casa. No? Eixos és, bueno, és una empresa catalana, és un observatori de l'economia que no només es basa en dades obertes, perquè després fa també recollida de dades, però la font inicial és una plataforma que tu entres i et diu els comerços que hi ha per cada zona. I van a començar a Barcelona i ara estaran ja en 15 ciutats del món, quins comerços hi ha. I per tant, t'orienta, jo vull obrir una tenda a aquest carrer i diuen tots els altres comerços que hi ha, la competència que tens, la quantitat de comerç que hi ha, després la decisió ja és més complexa, si has de posar un comerç o no, en funció dels que hi ha més paràmetres de la gent que sap i tot això. Doncs ells
se basen en dades obertes de l'Institut Cartogràfic, de les dades, i llavors ells fan una part de que també monitoritzen. Per tant, aquest seria un negoci que basat en dades obertes també fan una part de recollida de les dades, però és proper, és de Barcelona i està aquí. I ja us diria que gràcies i que estem generant aquest hub de coneixement en dades obertes i que ens agradaria comptar a tots, amb tots vosaltres en la mesura que vulgueu, per llegir, per enviar informació, per criticar i per experimentar amb les dades obertes que estem en aquest període i, sens dubte, el millor és que obrim el debat i que segur que vosaltres també podeu aportar o donar moltes més idees. Gràcies. Bé, doncs, us toca a vosaltres. El Lluís, ja, el subdirector general, ja deia que el torn de paraules és tan important com l'exposició o la presentació de la Lourdes en aquest cas, perquè sense dues parts no hi ha diàleg, no hi ha conversa, no hi ha reflexió. Si algú vol començar... Sí, allà al darrere. Allà, no sé on està el micro, allà sí. Hola, bon dia. M'agradaria saber si des de la iniciativa de Barcelona Open Data... Daniel García. M'agradaria saber si, com el Regne Unit, que has comentat, si hi ha alguna estimació o algun estudi de quantes empreses a Barcelona s'hi estan dedicant directament a prestar serveis relacionats amb les dades obertes. Si hi ha alguna petita estimació i o si hi ha algun estudi que preveu el creixement en aquest sector o en algun percentatge o d'alguna manera. I si és així, quines són les dades de la que disposa l'administració pública que estan obrint més negocis? És a dir, si dades sobre la salut, sobre ensenyament o sobre aquest tipus de dades. Fem dos o tres o d'una en una? Alguna més, de moment? Dos o tres o no? Bueno, de moment contestem. Aquesta? Sí. Nosaltres estem abans. Pensa que el Regne Unit porta obrint dades, va fer la primera ordre en el 2009, amb experiències prèvies, la massiva en el 2010 i ara l'estudi que jo us deia el 2015. Aquí t'estem més estudiant com són obert les dades i mirant que en una fase d'estudi i ajudant a reutilitzar, perquè el primer impacte que estem tenint és que hi ha accions des de l'administració, per exemple, la Generalitat és exemplar en l'Institut Cartogràfic. L'Institut Cartogràfic està obrint moltes dades, a més ha generat una eina concreta, gratuïta, software lliure que tothom es pot baixar per utilitzar totes les dades dels mapes. Per tant, seria un exemple paradigmàtic de bona gestió. I què ha passat? Que han obert i s'han donat compte que hi ha poca reutilització. I ara estan començant a fer accions de formació de l'Instamaps, d'utilitzar-lo. Per tant, estem més dinamitzant la utilització de les dades que encara poder tenir aquest tipus d'informes que tinc. Però bueno, què dius? Però són absolutament necessaris perquè hem de veure l'evolució i si estem treballant amb dades els hem de fer. Nosaltres sí que tenim previst 2017, que és ja quasi, a mitjans de 2017 una de les nostres línies de treball, com heu vist, és la investigació, el que no hem desplegat totes les línies. Aquest any 2016 nosaltres hem començat el darrer trimestre la formació acreditada i ara continuarem. Hem començat la divulgació i el 2017 començarem la investigació i l'emprenedoria, aquestes dues línies. I sí que nosaltres volem treballar aquesta línia, perquè just ens volem dedicar a la reutilització econòmica, a veure si aquesta és equitativa, i incorporarem alguna persona en el mes d'abril que serà un investigador en casa, el que es diu un doctorat industrial, que no sé si sabeu el que és algú que està a casa teva i s'està a casa d'una empresa o d'una associació fent un doctorat i precisament l'orientarem a la investigació de les dades. Per tant, és una de les nostres missions perquè no existeix encara aquest estudi i aquest seguiment, perquè nosaltres volem fer més d'observatori de com va evolucionant. Més preguntes? Sí, primer allà al darrere. Allà, que ja no hi ha. I després. Hola, buenos días, me llamo Ana. Y yo tengo una duda, es el... O sea,
el abrir los datos es perfecto y realmente pues es lo que tiene que ser. El problema es la utilización de la ciudadanía y de los profesionales. Los profesionales los podemos formar y es gente que tiene un interés o una predisposición, y para mí el problema que tenemos todas las instituciones es que realmente la ciudadanía entienda que eso puede ser útil, ¿no? Evidentemente hay una parte de voluntad propia de cada persona de querer utilizar los datos o no que tenga colgados, ¿no? Pero a mí me interesaría saber qué tipo de campañas de comunicación que sean diferentes, porque si hacemos más o menos lo que hemos venido haciendo hasta ahora, la gente nos enganchará. ¿Habéis pensado que pueden ser útiles? Porque también las podríamos utilizar el resto de instituciones en nuestro, ¿no? En nuestro sector para enganchar a la gente, ¿no? A que participe con nosotros. Gràcies. Sí, precisament és que estem just treballant en aquesta línia. O sigui, nosaltres no ens dedicarem a fer algo que nosaltres no hem de fer, nosaltres no hem d'obrir dades, les hem d'obrir l'administració. I el nostre paper no és només reivindicatiu, sí també una mica, sí que direm s'han d'obrir dades, però volem aportar precisament valor en la reutilització i en la divulgació, que és el que estàs dient. No? I la primera resposta és tothom no utilitzarà les dades de la mateixa manera. O sigui, no podem esperar, no? Això és com quan obríem biblioteques a principis de cicle, no? Tothom encara no sabia llegir. Per tant, mi madre le he d'explicar un poco tres veces a què me dedico. ¿Vale? Pendata, o sigui, no passa res, però bueno, ja no. O sigui, no podem esperar que tothom que no té el mateix nivell reutilitzi les dades. Per tant, per què no segmentem, focalitzem i comencem amb les comunitats de... Comunitats no vol dir que ja tinguin que estar organitzades, però algunes sí, de reutilitzadors més importants. Per mi hi ha dues línies clares. Primer, la gent que pot tenir més interès i que la pot reutilitzar millor, que ja són els periodistes, els científics, que poden utilitzar les teves dades, que igual si no s'ho expliques no ho saben. Saps? O sigui, no, la gent no està darrere de tu portal, de tu departament que vas colgant un dataset. O sigui, l'accés a la informació no és només això, sinó hem d'intentar divulgar a la gent que podem... que creiem. Després, la societat civil i pensadora entorn al teu tema, totes les institucions en general, o els departaments, millor, o sigui, la Generalitat tindrà de tot, però educació, salut, tenen, pues, la gent que estudia, les entitats que estudien, aquestes seran les primeres, no? La gent investigadora de la salut, per dir un tema. Salut és precisament un dels temes més delicats, però bueno, el que sigui, que tu has de comunicar, però no comunicar en un mail abierto les dades, has de comunicar i has d'acompanyar d'una certa divulgació formativa de com de reutilitzar les dades, no? Com ara s'està fent el cartogràfic dels cursos d'Instamap. Sí, has creat l'Instamap, que és un software libre, però és com quan empezamos a utilitzar la primera vez el Word o el DocOffice, o sigui, és una eina una mica més complexa i per tant s'ha d'acompanyar d'una mica de formació. Per tant, jo crec que l'estratègia passa per segments de professionals, o sigui, comencem pels professionals. I també les dades, perdona que ara, vull un moment atrás, les dades s'han de mostrar de dues maneres. Això no ho he explicat, perquè quan fas un portal de dades ha de tenir un objectiu de transparència i un objectiu de reutilització. O sigui, jo crec que ja, ho creiem la gent que creu en això, s'ha de fer algunes dades que muy visualmente les pueda ver cualquiera, perquè hi ha un dret a la informació. Però ninguna administració pot fer que totes es puguin veure bé de totes les maneres. O sigui, hi ha ara ja els nous portals d'Open Data porten com uns visualitzadors que ja te ponen com uns gràfics, jo que sé, tu creues, població i no sé què, o sigui, que són visuals, que la gent els pot veure i que la gent pot interactuar. No és una gràfica estàtica, sinó la gent pot decidir que pot veure que hi ha malalts per al municipi o... Llavors no pots posar tota la informació així. O sigui, has de seleccionar una quanta que fas divulgació perquè qualsevol persona estigui informada. Aquest és el primer objectiu que havien anomenat i no el vull perdre de vista. Però això no ho pot fer ningú amb tot el 100% de les seves dades i estar actualitzades contínuament. O sigui, el 100% de la població no sabrà ir a la web i sacar-se els seus datos tal qual. Hem de ser conscients. I per tant, una part de la informació l'has de facilitar i que sigui entenedora, la més fàcil, la que hi ha més eines, i una altra la publiques en el que es diu datasets, que això no ho sap fer tothom servir, que és el que estava parlant. I per tant, tots aquests datasets, que són la informació en bruto però límpia per dades, és la que has d'acompanyar els reutilitzadors més interessants, que s'ha de fer la divulgació,
obtenir i pensar quina és la gent que de les teves dades o del teu aspecte pot reutilitzar-les millor o li pot ser útil. Pensar pels més propers, clar, primer, i per altres. Però sobretot els periodistes normalment i els científics són els primers que estan reutilitzant les dades, però en cada, logo hi ha subgent en cada un dels camps. Allà al darrere. Allà, allà. Tenies tu... Sí. Ah, vale. Gràcies. Hola. Em dic José Juan Coll, soc del Departament de Salut. Tinc una pregunta i una reflexió. Les dades i la protecció de dades i la llei d'estadística, evidentment. Ens és difícil compartir dades, algunes dades, encara que volem, si no estan agrupades. Si estan agrupades. Ah, sí, sí, sí. Si estan agrupades serveixen de poc per ciutadà, per exemple. Si un ciutadà vol saber en quin hospital privat anar perquè hi ha menys morts, per dir-ho així, a l'obèstia, o perquè té un cost d'efectivitat més alt, no podrà fer-ho perquè no estan obertes, no pot accedir a aquestes dades. No pot accedir a aquesta dada ni tan sol el director general. El director general o el senyor Comín, el conseller, no pot accedir a les dades particulars de l'hospital per saber per saber una dada determinada econòmica d'aquest hospital. Tot això porta a que, encara i tot que sóc molt obert a obrir les dades, vegi una quantitat d'impediments a la llei d'estadística i a la llei de protecció de dades que m'impedeixen fer-ho. La pregunta seria com engranar tot això? Com intentar canviar potser algunes normatives de la llei de protecció de dades i de la llei d'estadística per poder avançar? Com convèncer als hospitals, un cop eliminada, per exemple, la normativa d'estadística que obliga a donar les dades, que donin les dades per poder ser obertes, etcètera, etcètera. Com comprendreu, a Sanitat hi ha moltes bases de dades molt conflictives en aquests aspectes, la base de dades de mortalitat, la base de dades de fecundació in vitro, la ESCA, la estadística de l'enquesta de salut, perquè sobretot per dades indirectes, no podem comparar. Sens dubte, bueno, us he dit al principi, això és un camí que esteu començant i per tant hi ha dades que estan sent més fàcils d'obrir i altres més complexes. Altres, sobretot, un dels problemes a vegades que hi ha, que tindrem que canviar les pliegos de condicions, són els serveis que fan uns altres. O sigui, no sé si parlaves d'això o no, però bueno, segurament d'aquí hi ha tres coses. Una, sent un hospital o sent parques i jardines, que són dos temes diferents, si tu tens un servei subcontractat i en el pliego de condicions no has posat que les dades són propietat de l'administració per poder-les obrir, tu no les pots obrir perquè no són propietat teva. I per tant, no et poden fer una cessió de dades. I menys en el cas de dades de salut, que es consideren dades personals, que llavors no les poden cedir. M'explico? O sigui, aquí pot haver tres problemes diferents. I inclús en els hospitals tenim un altre problema, que és la llei estadística. Per tant, quan volem obrir dades, si la voluntat d'una administració és obrir dades, ha de començar per les més fàcils i has de veure com en tota nova situació quins problemes tenim i com fem els canvis, per exemple, d'això, d'adonar-nos cada vegada que fem una contractació pública, de veure si aquell servei que gestionarà un altre té dades, per exemple, i aquestes dades considerem que són dades públiques pel que sigui. Perquè treballa amb les fulles de Barcelona i volem fer una app sobre què va passar el problema, sobre... no surt la paraula, al·lèrgies, o sigui, això ve d'una demanda ciutadana, no res, o sigui, hi havia uns nois que tenien un projecte de fer l'estudi dels arbres de Barcelona per veure, analitzar on pots tenir més al·lèrgies en els moments de canvi d'estació. Per això necessitaven les dades de tots els arbres i les dades de tots els arbres les gestionava una entitat que no era bien a l'Ajuntament.
I, per tant, no li podia cedir les dades a l'Ajuntament. I aquestes no eren ni privades, eh? No estaven en el pliego de condicions de la empresa gestionadora, el que sigui. Per tant, o les que netejaven, ara no me... Igual era la que netejava en aquest cas. Perquè era pel nivell de fulla, o sigui, necessitava una sèrie d'informació que no la podien tenir. Però això també està en mà nostra, no el dia 1, però el poder negociar amb aquesta entitat que gestiona i si no, posar-lo en el seu pliego de condicions. ¿Vale? O sigui, intentar negociar abans, arreglar com es pot fer, perquè es pot fer un conveni amb entre entitats i segur que no serà automàtic. I això s'està dintre de la llei. I segon, tu ja estàs plantejant altres problemes que no és que els volia deixar de banda. Estava parlant de la problemàtica general quan hi ha voluntat d'obrir dades i et trobes entre bancs perquè tens la llei de transparència que et demana publicació activa, però després tens contractes previs, lleis vigents que has d'aplicar. Sens dubte, una és la llei de... orgànica de protecció de dades. I alguns pensem que aquí dificultamos perquè és al revés. O sigui, aquí primer es va fer la llei de protecció de dades antes de que hi hagués casi datos, entre cometes, casi datos, però comparat amb els... I és orgànica i la llei d'Open Government no. I en altres països la prioritat és obrir les dades i evidentment després tenim en compte la privacitat, però la prioritat és obrir les dades perquè es considera que la informació pública, tots els anglosaxons, perquè l'accés a la informació, el dret a la informació, que viene d'antes d'internet i de no internet, és un concepte bàsic i s'obre. I per tant hi ha més entrebancs. Igualment s'ha de saber-ho fer. Per això, per exemple, el mòdul nosaltres de legalitat és una de les coses que intentem fer en com superar los entrebancs, no? Que a vegades algú arriba a una administració i diu, arriba, vol obrir dades i se encuentra el secretari que li diu, no, no, si abres estos datos nos meten en la cárcel, si abres estos también, esto es personal. Bueno, a ver qué es personal o no, pues lo anonimizamos, això sí que es pot o no es pot. Teníem l'exemple, per exemple, me'n recordo de l'Ajuntament de Gavà, no? Que va obrir tot l'impost de totes les escales, tot el que paguen. Llavors no va posar el primer segon, el tercer segon ni el nom. Però així la gent sabia, si es volia canviar de casa, quan és el que pagues tu per impost municipal. Llavors, igual d'entrades no, però també has de buscar estratègies. O sigui, aquí ens topem amb la llei, però també ens topem amb una interpretació a vegades, no dic sempre, restrictiva i més analògica i menys d'oblidades de la llei, que és, primer, nada se puede dar, tot és protecció de datos, todos son datos personales, todos no son dades personals. No, no sé, per exemple, o sigui, tot canvia. No? L'altre dia, no? En una institució em deien, en una institució, que mira si tenen informació, però és igual. Ara les dades les hem convertit en un valor, per tant les hem d'utilitzar. I deia, ostres, hem de llançar la gent que ve a un acte, perquè per llei en 2 mesos les de llançar, a no ser... que ara hi ha molts llocs, quan vas i t'acredites, te hacen firmar que les puedes guardar. Perquè si tu firmes, sí que les pots registrar. Per tant, hi ha una part de canvi de lleis, però hi ha una part de com ho interpretem o com executem per estar dintre de la llei. ¿Vale? I hi ha una altra banda que sense canviar les lleis que es poden fer és a través de la contractació pública de serveis subcontractats. Que no dic que són tot, ja sé que tots els hospitals no són subcontractats i tu a més teniu la llei d'estadística, però salut és un dels temes que està ben més debat, que hi ha noves iniciatives, perquè hi ha també tota la tendència de les dades són meves. O sigui, que el ciutadà no té les seves dades, per exemple. Té el dret, el ciutadà no les té. Tu pots entrar per internet, Lourdes Muñoz, i jo puedo ver mis historial, però jo no puedo bajármelo, decidir que esos datos son míos, de lo que... No, no pots. O sea, tu pots verlo en pantalla. O sea, ara hi ha una tendència, avui es presenta una plataforma a Barcelona, que no he pogut anar perquè estic aquí, i que els felicitaré al Xavi Creus, que vol fer una cooperativa ciutadana per demanar que le den a cada un els seus datos, de los que ja se tengan, no de los que... No dic que l'administració haya de buscar el... No, sinó lo que ja tienes del paciente, que no es vegi només en pantalla, que tu te'l puguis baixar i decidir, este es mi dato, i con mi dato yo, si quiero lo cedo, si no quiero lo cedo, si quiero lo llevo a otro sitio, o sigui, que és molt... O sigui, que té un... Sobren tota una sèrie de necessitat d'ajustos, de lleis, de drets, de gestió, de complexitat, però també, a la vegada, jo soc molt positiva, d'oportunitats.
d'oportunitats de més empoderament de la ciutadania, de tenir més informació. També ens haurem d'acostumar que les administracions estaran més nudes. I tot no es fa bé, però no tot es fa bé, és que tot nadie lo hace bien. O sigui, quan publiquem dades veurem que coses ens van millor i les coses ens van pitjor, però és que ni en l'administració ni en cap empresa, tots els departaments són 10 en tot el, a lo llarg de la història. Hi ha moments millors i pitjors. I per tant ens tindrem que acostumar a poc en un altre estadi, perquè ara obrim dades i estem molt contents. Jo estic a favor d'obrir les dades, però lo important de les dades és que puguis comparar. Y al tercer año verán si los coches van más rápidos o no, si el transporte mejor o no, si lo que invertías o no, o habrán dades como aquesta. ¿Se atrevirá algo a obrir que en el hospital X la gente se muere más? Perquè aquestes dades poden existir. Jo, per exemple, jo coneixo una entitat, un spin-offers d'aquí de la UOC que es dedica a això. No estic dient anar a Catalunya, no? Però ha fet tot un estudi de dades de salut a Europa i, bueno, és complexa, o sigui, no dic que no, perquè als Estats Units, que ho estan fent, en els llocs que ho fan, que no és a tot arreu, a saco, sobretot ho fan amb temes de criminalitat, perquè la seva mentalitat és altra, que no si no ni s'executa. Ja ha començat tot pel tema de criminalitat, totes les dades de on se produce un robo, d'en què sitio, per a poder ir contra el crimen, és una de cada país té les seves dèries, les seves, bueno, les seves prioritats, no? Allà lo que més sobra i quan trobes Open Data, ja veureu, és per Chicago, per Estados Unidos, lo que más hacen es abrir datos de criminalitat para, no, des dels serveis públics per combatre la violència, o sea, no amb mala intenció ni molt menys, però aquí, quan jo he parlat amb alguna gent, et dius, ostres, i hem de poner en donde se produce cada, o sea, dades que a nosaltres ens sembla molt més, per la nostra cultura, difícils d'obrir, allí són més normals, però la tendència és que s'acabaran obrint quasi totes. O sigui, les que ens semblen menys trigaran menys per una qüestió social, que és lògica que ens pesi, perquè tenim una cultura, tenim un entorn, tenim un pensament i hi ha unes coses que considerem que són... I en canvi allí, aquestes que decim aquí tan dures, de en què hospital se mata més o menys, se puede morir la gente, és lo primero que han abierto, i donde la gente se muere en la esquina. Es decir, que no dic que estigui millor ni pitjor, estic dient que les maneres socioculturals d'arribar a l'open data, com us he dit al principi, s'arriba per unes qüestions diferents i després d'una tradició social i política d'un país, i per tant és més fàcil començar per unes que per altres. Però la majoria de les vegades els problemes no són legals. Sí que ho són, però se superen si hi ha consciència política i social. Quan hi ha consciència política i social de que algú s'ha de fer, se piensa la manera, se piensa, pues firmamos aquí, entonces tal, se canvia la llei, se hace un decreto, i altres, i no li estic traient la raó, com les de salut, costen molt més perquè tenim tot un pes complex en aquest tema. I evidentment jo no estic defensant ara que tothom sàpiga qui està malalt i d'aquí, Jo defenso obrir les dades de salut de manera anònima i que després cada un pugui treure les seves, que són la privacitat i l'open data poden anar absolutament de la mà, O sigui, que no interpreteu això amb les dades de salut, que igual algú pot pensar que estava dient això, però no, ni molt menys. Però sí tenir el dret a saber on m'hi opero millor o algo que aquí costa més, que altres universitats ho estan fent. Es pot fer Big Data amb les dades dels estudiants? Pues algunes universitats ho estan fent en positiu, fent dada de la historial de los estudiantes, com van i com van suspenent o aprovant, estan preveient un trimestre abans, igual que com si fos un negoci, però ponen la positiu, és dir, perquè ara ja tots els, suposo que ho sabeu, tots aquests algoritmes que es deu del machine learning, o sigui, és que la Big Data prevé situacions, no només els que tenen, la gràcia de tots aquests algoritmes és que et donen predicció de coses que han de passar. Pues algunes universitats, en el sentit molt positiu, americanes i del Regne Unit, privades, estan fent Big Data i com estudien el comportament dels alumnes, un trimestre abans veuen, ostres, i en secundària també, en el batxillerat ho fan alguns instituts dels Estats Units. Si todos los alumnos que primero de sacar notable luego suspendieron uno, a la siguiente suspendían tres, tú igual a la siguiente suspendías tres y te pongo un refuerzo antes de que suspendas tres. Doncs aquí, perquè venim d'una tradició més,
bueno, pues s'està fent un debat si pot haver big data, si pot haver dades, si es poden processar de les notes dels alumnes i de la seva evolució. És, bueno, és un tema cultural. O sigui, hasta què barrera arribarem i considerarem que no? És veritat que al final l'última dada, hi ha una part que és molt íntima, que està clara, que tu estàs enfermo de algo, eso es personal y tal, hasta on arribis o no, i lo primer que arribarem o no serà per temes culturals. Per això el més fàcil que més s'està obrint en tots els llocs i més s'hi reutilitza perquè és molt útil són totes les dades geogràfiques i de transport, perquè són les més neutres des del punt de vista personal, en general. Sí, hola, soc Francesc Busquets del Departament d'Ensenyament. Et volia preguntar sobre la relació també entre Open Data i Open Source pel que fa al programari. És a dir, jo soc del parer de que tot el programari que produïm a les administracions l'hauríem d'obrir i l'hauríem de deixar en obert perquè pugui ser reutilitzat per altres administracions o per altres empreses o pels ciutadans i també per beneficiar-nos de les aportacions que aquests puguin fer a la millora del codi, que al final el software és el que mou les dades, o sigui, sense software no hi haurien la possibilitat de gestionar tot aquest volum de dades. I també des del punt de vista de que a l'hora de fer contractacions puguem optar entre solucions, plataformes open source totalment, de les quals ens podem beneficiar, i solucions tancades, consistents en pagar royalties i llicències que marxen directament del país, hi hagués alguna directiva o algun criteri, també des del punt de vista d'Open Data, que és preferible utilitzar sempre solucions obertes. Mm-hmm. Bueno, una mica aquí. A veure, són dos conceptos primos, hermanos o germans. O sigui, el concepte d'Open Data és posterior al d'Open Source i tot ve de la mateixa filosofia, que és la filosofia open. ¿Vale? Ara, les polítiques públiques no són les mateixes. Ni uno deriva de l'altre. O sigui, els dos tenen un origen, que és tot el moviment open. O sigui, hi ha un moviment open, que lo podem denominar el moviment open, que genera internet, perquè internet originalment, per què sorgeix tot això de cooperar, d'obrir les dades, de cooperar la informació? Perquè la xarxa es va crear precisament perquè la gent va decidir compartir les seves xarxes i les seves informacions. La internet original es crea porque unos cuantos de Estados Unidos con unas universidades de aquí conectan sus redes y deciden compartir datos. Per tant, l'esperit de la xarxa és molt de cooperar, de compartir arxius, de compartir softwares, perquè el protocolo de la xarxa tenia que ser comú i abierto para que tothom els ordinadors l'entenguessin entre si, per tant, era open, i per tant, hi ha una cultura de la xarxa i tota la gent que va generar la xarxa, els primers internautes, els primers generadors, són els que després generen un moviment ideològic i polític, que és el open software, sale la Wikipedia, que fa 6 o 7 anys la gent es reia. Això era una gent que fa una enciclopèdia, que entre la gent, que poco de fiar. Ara tothom mira la informació a la Wikipedia. I el que era espontàneo, les institucions estan contribuint. O sigui, ara l'altre dia m'explicaven que en el Departament d'Educació estan fent wikimaratons d'aquestes perquè la gent introdueixi continguts de qualitat. I per tant, d'un moviment cooperatiu i voluntari al món de generar continguts, ja ha generat un espai de coneixement a la xarxa que la gent, i jo no dic ara que tots els articles fins a l'últim de la Wikipedia siguin perfectos, però bueno, tampoc de qualsevol enciclopèdia, però tens una font d'informació que després pot contrastar amb altres que utilitzem habitualment moltíssimes persones i serveix de referència. I s'ha creat amb un moviment open. Això, ara estic anant a dalt, ja ho sé, però és la filosofia open. De la filosofia open sorgeix el moviment del software lliure, que és el moviment a favor de que els programes no tinguin llicències, perquè una de les qüestions de les dades és la llicència, i aquí ve l'aspecte comú. Bueno, més que no tinguin llicències, no, que tinguin llicències de libre uso, o sigui, que en comptes de tu tenir un programa que t'han fet i només pots utilitzar i has de pagar una llicència al proveïdor, sigui lliure de poder reutilitzar. Aquí el free i el free se confunden, perquè el free de l'open lliure no té que ser sempre gratis, i en anglès free de gratis és igual que free de lliure. I per tant,
Siempre open source no significa gratuït, o a vegades va acompanyant d'una consultoria per poder-lo utilitzar, però en canvi hi ha molts programes que són lliures, no? Abans era més raro i te tenies que poner un programa raro, però ara quanta gent utilitza el Open Office i se lo baja i l'utilitza, o quanta gent, jo deia. Moltes vegades fa 10 anys jo així preguntava, qui utilitza software lliure? Tothom deia que no, li deies, qui utilitza Google? Google està basat en programes oberts, en fonts obertes com a mínim, inicialment. Sobretot fa 10 anys, ara hi ha moltíssimes coses, però el buscador estava baixat així. I per tant, tenen aquesta filosofia comú, l'open source és previ a l'open data, però jo no crec que derivin un de l'altre. És una filosofia comú de manera de governar les institucions públiques, et farà obrir les dades i et farà utilitzar programari lliure. Però jo no crec que siguin polítiques que una n'han de penjar de l'altra. I llavors, si és coherent, doncs, clar, has d'obrir dades utilitzant software lliure, si a més fas l'open a les dues. Però no les situaria com una que penja de l'altra, sinó que pengen les dues d'una, pengen les dues. Tenen les dues en comú una mateixa filosofia d'obrir i de compartir un el software, un altre les dades. Tenim dos o tres preguntes, les fem alhora i així. Sí, tanquem. Bon dia, soc José Luis Castanyer, estic al Síndic de Greuges de Viladecans. Una de les preguntes que volia fer ja l'ha contestat, perquè la gratuïtat del software, és a dir, en quin format s'han de publicar les dades, i per una altra banda també les dades si han de ser gratuïtes, perquè em ve la ment, diguéssim, el del registre de la propietat. Són públiques però s'ha de pagar per obtenir-les. Per una altra banda... Digui'm. Per les dades? Sí. Per una altra banda, això que has comentat de les dades escolars, ens hem trobat reticències a publicar-les, les dades, perquè generen guetos, és a dir, élites, escoles que, com que donen, tots volen anar a un puesto i no a un altre. És a dir, hem trobat reticències en aquest sentit. I per una altra, que està pensat per quan es dupliquen la mateixa informació, vull dir, entitats que reben fons públics, és a dir, l'administració ha de publicar la informació del que dona i l'entitat ha de publicar el que rep. Res més. Gràcies. Sí. Aquí al darrere. Sí. Hola, Jordi Camproví de la Politècnica. Jo agraeixo molt la ponència que ens han fet avui, perquè la veritat jo venia convençut de que era un fan d'això de l'Open Data i m'ha creat moltíssims dubtes i m'ha generat moltíssimes preguntes. Jo crec que estem barrejant diferents conceptes que quan els posem tots junts resulta com a mínim paradoxal, no? Jo crec que tenim un tema de protecció de dades que sempre són dades personals, parlem de transparència, però després estem parlant de negoci, estem parlant de que, en definitiva, les dades que representa que obrim, no queda clar que les obrim essencialment per generar un empoderament ciutadà, per generar una capacitat cooperativa de treball, i en canvi sí que queda molt clar, i de fet tu mateix has explicat que això neix als Estats Units i a la Gran Bretanya, que no són precisament paradigmes d'un tipus d'economia no liberal, generem, per tant, possibilitats de negoci més que d'alguna altra qüestió. Jo volia afegir un concepte que em sembla interessant per potser intentar-lo vincular al tema de l'Open Data, que és un concepte que es fa servir amb les llicències de produccions artístiques o creatives, que és el Creative Commons. A Creative Commons hi ha un concepte que és el de compartir igual. És a dir, allò que jo comparteixo, qui ho utilitzi també ho haurà d'obrir i ho haurà de compartir. Potser si obríssim dades amb aquesta condició, evitaríem que només qui té recursos, poder i capacitat en faci un ús pel seu propi benefici i no un ús pel benefici comú, que entenc que hauria de ser el que persegueix l'obertura de dades. Gràcies. Hola, som en Segle Vell, d'aquí de l'escola. Quan parlem de l'e-govern i tal, doncs tenim tot el tema de la transparència, de les dades obertes, de la participació, no? Llavors, el que és participació i el que és transparència
Doncs ràpidament, com si... Bueno, ràpidament. Vull dir, alliberar les dades és relativament barat, per dir-ho d'alguna manera. Doncs la informació la pots donar bastant plana, no necessita massa cuina. Quan parlem de dades obertes, i si pensem en el principi americà, no, de que tot el que s'ha pagat amb diner públic, lo lògic és que reverteixi a la societat, llavors ve quan la pregunta que han fet per aquí darrere, no? Dius, si nosaltres paguem perquè ens facin un programari en concret, fins a aquest punt, fins a quin punt després aquest programari l'hauríem d'obrir o no l'hauríem d'obrir? O, i moltes coses més, no? Però llavors el que m'ha sobtat és que has dit que els principals destinataris, com si diguéssim, o interessats, podien, igual ho he entès malament, eren els científics i els periodistes. En quant a la part de transparència sí que veig claríssim lo dels científics, lo dels periodistes, per exemple. Però en el cas, si estem parlant amb l'exemple aquell, per exemple, del que tenia la botigueta i que es beneficiava dels autobusos, no? I moltes coses, quan estem parlant de dades que realment volem obrir a les empreses, doncs què sé jo, per exemple, els hi va molt bé una aplicació que tu tinguis tots els municipis, perquè si ells volen fer un oferiment, doncs bum, xupen les dades dels municipis i no han de fer un desenvolupament. O moltes altres coses, no? Llavors tot això ja surt més car. Llavors, dins de l'organització que diguéssim vostra, us heu plantejat fer un estudi una mica de què és el que realment demanda la societat? Perquè vull dir, tu pots tenir una biblioteca amb molts llibres, però si ningú està interessat en els llibres que hi tens, malament anem. Vull dir, faràs tota una inversió, però fins a cert punt s'hauria de raonar una mica, no? Perquè quan pensem en obrir dades, vull dir, que siguin realment d'interès per la ciutadania, perquè tu no ho pots obrir tot, i pots agafar i dir, jo soc molt transparent, i pots penjar, a veure... No transparent, deixo la transparència perquè està molt, molt fixat. Estic pensant en dades obertes que puguin ser d'interès i que puguin fer créixer el país, no? Perquè l'interessant és que tot el que paguem després pugui beneficiar-se en la societat. S'està fent algun estudi o alguna cosa de quines són les dades que més interessen? Sí, sí. Intento anar en ordre. Viladecans, José Luis, no? Les escoles, si obrim les dades, generen guetos? No, sí, t'entens perfectament. O los guetos existen. Es decir, volem veure si un... No, es decir, generen... O sea, el problema és si ens volem enfrontar com a societat a la realitat. És com lo de l'hospital, o sea, és el mateix debat. O sigui, volem saber els perdona, que és el més dur que m'explicava aquest noi que em deia. O sea, volem publicar los quiròfanos que tienes más probabilidad de morirte, porque sí, eso son datos, o sea, al final si traes las dadas saldrá que el porcentaje de que se queda no sé qué son el 70 y en el otro el 30, y existe. Y la otra es, en esta escuela el nivel de la nota de selectividad no sé qué, estas dadas existen, no son publicadas siempre, pero son bastante, que se sabe, no se pueden saber de según qué manera, porque al final hay gente que las sabe, si no las publicas. Per tant, hi ha gent que té accés a aquesta informació i no té accés, i altra que no hi té. O sigui, al final, a la informació, jo tinc la convicció, no tinc la convicció, tenim els fets, pot accedir qui pot pagar molt. Pot fer una investigació, pot demanar un estudi, pot... O sigui, al final, si tu tinguessis molts diners i fossis de Viladecans, podries intentar contratar a algú que investigara les notes de selectivitat de l'alumne per decidir a on llevo a mi hijo. ¿Vale? Seguro que la puedes obtener de él. Igual no són públiques, però les pots aconseguir per aquí, per allà, imagina't. I en canvi, un ciutadà més senzill, si no li publiques, li seria molt més difícil contrastar aquesta informació. O sigui, al final, si els serveis són millors o pitjors, que no estic dient, si hi ha millor rendiment o no, si al final t'agrada més o no, això existeix, la realitat, existeixen els rumors, que és pitjor, perquè a vegades este col·legi és millor o és peor, eh? I llavors existeix les dades fiables i contrastables, perquè moltes vegades de les polítiques públiques, jo crec que ho he pogut viure tots, han hagut els rumors. Esto lo hacen pero no lo hacen, aquí trabajan pero no, aquí damos solo becas a los unos que no sé qué, que luego... Sí, es decir, en realitat, les dades vol dir enfrontar-nos a la realitat i posar les eines per millorar-les. O sigui, si tenim, que és el que deia abans, ens deixarà més nus a l'administració, als serveis públics, de lo que fem millor o pitjor, que tots no seran perfectos. Si tu obres dades, de lo que sigui, de departaments, vale, i tu, per nosaltres ara és veritat, la salut o l'educació són més sensibles, però pels funcionaris que treballen, que el seu departament
sigui més eficaç o no, també els deixa en evidència d'abans de l'altre, per exemple, o si fan més expedients. I per tant, al final, tots no seran 100, uns seran 100, altres seran 80 i altres seran 60, si publiquem les dades. O sigui, i uns col·legis, uns al final en la selectivitat sacaran 7, altres 6 i altres 8. Que seguro que el tema no és només l'escola, per suposat. O sigui, jo ara no sóc una experta d'educació, però tots els estudis et parlen no només de la qualitat d'un centre, sinó de la família, de l'acompanyament, que t'ajuda a tenir millor notes o no, que no només l'escola. I per tant, tindríem que contextualitzar totes les dades que fan, que després hi hagi un resultat acadèmic o no. I també les dades han d'anar acompanyades de comprensió. Quan jo deia abans, posar-les per creuar, una també de les funcions de les institucions és quan dona aquestes dades posar contextos. És a dir, això, creues amb això així, fer reflexions, tenir en compte que a més les, quan la ciutadania en general les digiere, les encuentra, quan ens dirigim a tothom. I per tant, hem de ser capaços en aquests temes que tenim més reticències en unes qüestions com temes socials, també hem tenim més reticències perquè en aquest país som latinos. No ho he dit així clarament abans, però en altres països estan acostumats de publicar. O sigui, ara que va haver una sentència, ha hagut dos problemes. Havien demanat a més, en texto de l'Open Government, dates, transparència, bueno, que hi ha una part que friega i altra part que és open data, altra part que és transparència, han hagut dos temes. Em sembla que algú havia demanat o no li han deixat a l'àrea metropolitana publicar els sous dels càrrecs públics, dels càrrecs de confiança, perdoneu, perquè algú ha considerat que això són dades personals. Hasta qué punto tu sueldo es dato personal o hasta qué punto, como tú como persona, o és aquestes franges que tenim que hem de solucionar. I una entitat ha demanat i entonces aquí hay un litigio, que a ver qué pasa, que ha salido una sentencia que no, pero parece que se quiere recurrir, y hay otro litigio que salió ayer, que la presidenta de la Comissió de Transparència a nivell d'Espanya en aquest cas va a recurrir una sentencia que ha salido que no, una primera sentencia, una opción que es no publicar los datos de los que se han acogido a la amnistía fiscal. Por un lado, alguien dice es privado, por alguien dice hem de saber qui, perquè per tant, hi ha temes que tindrem aquest conflicte, però també hi ha temes que tindrem aquest conflicte. Mireu aquest exemple. En Finlàndia tot el món té publicada per obligació su declaració de renta. O sigui, la majoria dels conflictes que ens trobem aquí és perquè no venim una cultura de transparència prèvia. Llegamos a los datos abiertos sin llegar de una cultura de transparència. Imagineu-vos en Finlàndia, o sigui, tu declaració de renta, no el resultat de la misma, és públic perquè el vecino pueda denunciar si tu estàs o tu pueda denunciar, perquè se considera que lo más importante es que tothom pagui impostos, pueda veure si tu t'estàs dejando algo i la gente denuncia el que no... No, la gente, alguna gent denuncia si no has declarado no sé què que cobraste. Tu imagina't que la teva declaració tu pudieras ver del vecino que declara, de què gana, o sigui, quina manera de pensar tan diferent que la nostra. No estic dient millor o pitjor, jo estic, us intento posar elements a sobre de la taula. I aquí decidim que els que han obtenit els beneficis fiscals, que no vol dir que ningú, tots siguin ni corruptes, ni no es poden publicar. O que el sou d'un càrrec acaba de sortir uns que sí, uns altres que no, i ara està també el litigi amb l'àrea metropolitana. No? Per tant, estem en un camí, hem de ser conscients que en aquest país estem començant, la llei és nova, la llei de transparència, per exemple, espanyola és més limitada, per dir-ho així, o sigui, no és tan potent com la catalana, no obliga a obrir tantes dades, el que hi ha són més excepcions, però la catalana no la compleix encara ningú perquè no ha donat temps. O sigui, no, és a dir, estem obrint, el d'obrir per norma, per llei, per costumbre, per una reflexió que ha fet la Montse. No em soltaré el Jordi, que ara ni bé. És veritat, jo sempre ho dic, és que has dit precisament el que jo dic, de les tres pates del govern humà, el més fàcil, entre cometes, és la transparència i la participació. Entre comillas. Tenen problemes de gestió política del tema, però difícil o caríssim institucionalment no és. Té altres problemes de gestió, com el que acabo d'anomenar és transparència, si els sous es publiquen o no i tal, però el que hem de processar és com ho gestionem la política, com la gent ho interpreta, etc. En canvi, les dades obertes és més car d'obrir, més car de mantenir, però en canvi té molt més impacte social. I hem de ser conscients, i econòmic, i oportunitats socials. O sigui, per a mi, en principi, que les dades es puguin obrir per reutilitzar-les econòmicament és bo.
tot això es depèn com s'utilitzi, per qui, en quines condicions i quines condicions socials posem. O sigui, el fet que es pugui generar nova activitat econòmica, que poden ser més eficaces. O sigui, igual que el senyor aquest pot aconseguir el cafè, però és que el prendre cafè està més tranquil i es pren el cafè si vol, ¿vale? I tu pots fer que la teva petita empresa, pues lo que pasa, el Open Data, ¿qué hace? Pues poner, por ejemplo, un sensor, es el ejemplo más típico, ¿no? En los camiones de basura, que eso también es marrejat amb Smart City, que es decir, luego utilízalo, para que cuando hacen la ruta, sobre todo en los llocs grans y distants, no pasen los camiones, els containers, perdoneu, no passin els camions de basura pels containers que no hi ha suficients escombraries i per tant estalvies energia, temps, etc. Un cas molt clar, eh? Sensors, containers, datos que podem utilitzar per que el servei públic no de, penseu en municipis més extensos, eh? O sigui, igual en Barcelona no és el sitio, també passa, eh? Però hi ha més zones més, per dir, segurament en l'Eixample passarà quasi igual per tots els llocs, no? Els llocs més cèntrics, per altres no. Llavors, que s'utilitzi, que es pugui utilitzar les dades obertes per activitat econòmica, per millorar els nostres negocis, per investigar, per el que els ciutadans vulguem, en realitat és una oportunitat. No està ni bé ni dolent. Jo crec que és una oportunitat de generar més eficàcia. O l'altra cosa és, claríssimament, les condicions d'ús, que les has apuntat. O sigui, tal com passa amb les llicències, tu has de posar, el Jordi crec que ho ha dit, la norma de que si tu obres ho has de continuar obrint. O sigui, no pot ser, que l'altre dia em van explicar una fundació privada, he cogido los datos que le he pedido al ayuntamiento de la ciudadanía, que son públicos, y todo esto contra lo voy a cerrar yo para mis intereses. O sea, tú lo puedes analizar para tus intereses, que me parece que es tan legítimo que yo la analitzi per fer una campanya ciutadana, que jo l'analitzi per decidir en quina escola vull portar la meva criatura, o jo l'analitzi pel meu negoci. Però, en canvi, si produeixo dades basades en aquestes, les he d'obrir. O sigui, l'anàlisi pot ser meu. La realització de noves dades han de continuar obertes, que és com el software. Si l'utilitzes, l'has de tornar. O sigui, en aquest sentit, és la mateixa filosofia i el mateix concepte de llicència, de Creative Commons, de reutilització i d'obert. Ha de continuar obert i, per tant, a l'obrir s'han de posar condicions de continuar obert i compartit. I per això s'han d'acompanyar de polítiques públiques de pròximament. O sigui, si no acompanyem, que és una de les coses que nosaltres estem dissenyant, que no us he explicat perquè creia que a vosaltres us interessava més la formació, el sentit públic, però una de les coses que estem dissenyant són programes per acompanyar les pimes a reutilitzar les dades. Les dades de l'administració que està obert i les dades de les xarxes socials que són obertes. O sigui, hi ha una part de les dades de les xarxes socials que són tancades, ¿vale? Que tancades, que les donen com a APIs i entonces les pagues, però hi ha altres que són abiertes. El Twitter, tot el que la gent publica és abierto. Lo pots utilitzar, processar... Tota aquesta barreja de dos dades, de dos grans volums de dades que s'estan obrint, si no acompanyem a les petites i mitjanes empreses a reutilitzar-les, no podran competir. O sigui, i això que ho dic convençuda. O sigui, ho fem ara a l'inici d'aquesta eclosió, un acompanyament d'aproximar de què van les dades, d'un programa d'una mica de formació, de que formin algun dels seus que no tenen grans departaments d'informàtic, que no poden comprar una consultora de Big Data, o els acompanyem o no podran competir. I necessitem que hi hagin comerç i empreses locals, ho necessitem, un país necessita els que estan arrelats al seu lloc i que creuen, i per tant, l'obertura de dades obertes ha d'anar acompanyada de programes amb pimes, amb ciutadans, que puguin reutilitzar-les. Però sí que es veu obert les dades, perquè tenen una gran potencialitat de reutilització, i clar que les tenen, però si no generem el coneixement perquè es puguin reutilitzar, difícilment es faran, és com si obríem biblioteques i no ensenyàvem a leer. I per tant, jo també, Jordi, per tancar, tot i que sóc una fan, evidentment, de les dades obertes, i crec que s'han d'obrir les dades, jo volia també expressar-vos aquesta complexitat i aquest conceptes ètics que poden contraposar-se i que sabem que qualsevol política que té aquesta dimensió, perquè té una dimensió de transformació molt important, té un valor molt important, quan l'apliquem hem de tenir-la en compte,
perquè si no estaríem fent una visió lateral de totes les conseqüències per intentar precisament incentivar les positives, no? I acompanyar perquè es produeixin. O sigui, per això deia, jo no us respondré a totes les preguntes, però si us obriré, no pretenia. Sí, algunes, ja obrir espais de reflexió, que jo crec que és l'enfoc, no? D'aquest espai, obrir el debat, no? I jo crec que us he respost a tot. Alguna última pregunta? Sí, digues. Jo també, mentre fas la pregunta, et volia fer un... que estic aquí de l'avantatge que té un, el comentari. Crec que hem de convertir també, si fem l'analogia, hem de tenir nadius open data. Perdó, nadius open data. Sí. Nosaltres som immigrants open data perquè ens hem trobat i en el que tenim, no? Però si no introduïm en el sistema educatiu aquest tipus de filosofia d'eines, d'aquí 25 anys, els que ja sigui per un tema doncs, de democratització de la societat, per un tema de recerca, per un tema de futurs empresaris, futurs emprenedors, d'aquí 25 anys ells no en sabran. I això vol dir gairebé des de la primària anar introduint, igual que fa molts anys vam pensar que havíem d'introduir els idiomes, evidentment s'havia de fer, potser hauríem de començar a introduir filosofia open data, formació en eines open data, i que això, a més, tingui un rendiment acadèmic de cara al futur. M'he colat, però endavant. No. Em dic Albert Olives, treballo obrint dades de contractació pública. Les vam començar a obrir el 2011, fins que vam arribar a obrir el registre públic, no? Perquè poguessin veure tothom 42.000 contractes a l'any. Clar, l'obres i veus que no tens visites, o sigui, no s'ho mira ningú. Ja sé que no és un tema apassionant, però home, no s'ho mira ningú. Publica els estudis i dictàmens, els tenen amb noms i cognoms, mai ningú n'ha demanat de veure en cap, físicament, ningú. Sigui del cargol poma, del que vulguis, ningú. L'únic que ens ha servit és una cosa, ja no arriben preguntes de periodistes, perquè doncs, no té interès pràcticament el que publiquem o no ho publiquem bé. Vull dir que està molt bé publicar dades, però no arriben a la ciutadania. I després tots els exemples que veig sempre, poseu aquest senyor que genera negoci, no? Petit negoci, no? Però al final el que fa és vendre més. Val? L'altre ven més, l'altra empresa. És a dir, com deia el senyor, Big Data l'associo molt al Big Capitalisme, no? Però ferotge. No he vist mai cap aplicació social que et digui, escolti senyor, vostè ja porta 3 jerseis del Zara aquest mes. El quart, en vila del tercer món. Vull dir, molt big data, molt negoci, molta gran empresa, però la ciutadania realment li estem donant alguna dada que per ell sigui interessant a nivell social? O estem fomentant un capitalisme que ens controla tant? A què estem jugant amb l'open data? Jo diria amb el big data, sí. Però bueno... O sigui, una cosa és el Big Data i altra és l'Open Data. I l'Open Data són les dades que després es poden utilitzar. Sens dubte, el Big Data existeix i existirà obrint les dades o no. O sigui, Telefónica acaba de crear l'empresa de Big Data més gran d'Espanya. ¿Vale? Acaba de decidir que no sé quantos de sus empleados creen una nova empresa, que ara no m'acordo el nombre, que tiene nombre de mujer, no sé si us acordáis alguno, que es femenino. Lo acaba de anunciar hace 3 semanas y ha quitado de todos los departamentos, ha cerrado gente que tenía de estas que ahora hacen cosas innovadoras y compras de empresas pequeñas, las han comprado al 100% y se los han llevado todos para allá. ¿Vale? Han decidido que han de hacer Big Data. Entonces, el Big Data va a existir en el nivel empresarial si las administraciones no abren datos. Y si no abrimos datos, entonces solo las grandes empresas tendrán datos y no tendrán los ciudadanos. Es al revés. O sea, el Big Data existe, y existe en Facebook, y existe en Google, y existe la gestión de datos. Con esto ya lo saben todo. Saben lo que pagamos, por dónde vamos, o sea, han reorientado. O sea, tienen un nuevo departamento que es Big Data porque se han dado cuenta que ahora lo que tienen que hacer no es vender llamadas, es vender información y datos. Las teleoperadoras están cambiando su modelo de negocio porque su negocio principal no va a ser las llamadas que hacemos ni el uso de la red, sino todos los datos que tienen a través del teléfono. Entonces, eso va a existir aunque no haya open data. Entonces,
O sigui, el Big Data no és Open Data, és Big Data. Entonces, otra cosa es que el Open Data tiene potencialmente usos sociales y usos económicos. Y yo he intentado poner encima de la mesa, yo creo, los usos económicos de pequeños modelos, no de grandes, porque es que los grandes ya está. O sea, dar oportunidades a los pequeños para que pongan mejor su café y tú tengas más calidad de vida, generar empleo local, que es lo que puede generar el Open, que no va a generar el gran negocio del mundo, nos da oportunidades a la gente que se puede intentar ganar la vida. Estaba hablando de eso, porque si no lo damos, el otro sí que existirá. Sí, Zara hace Big Data a tope, por eso está teniendo tanto éxito, porque analiza todo el mundo que entra en la web, lo que miras cuando no sé qué, ta, ta, ta. Por eso cada 3 semanas te da una nueva colección. Entonces, la gente que crea, si no les damos algunas otras herramientas, no podrá competir de ninguna manera, no podrá hacer Big Data al mismo nivel. Pero igual podemos hacer algunos datos de lo que la gente visita, va y le gusta, para que los diseñadores locales puedan acercarse más a la gente o tener poder aproximarlos. Entonces, o sea, habrá dos franjas brutales, como no, porque entonces solo habrán los datos empresariales y cerrados que se compren y se vendan entre ellos, que ya existe. O sea, entonces, es al revés, hemos de hacer Open Data y hemos de intentar, a través de contratación pública, exigir que algunos datos se abran. Algunos de los de las empresas que consiguen gracias a contratos públicos sean abiertos para que no sean solo privados, para que se pueda reutilizar, porque la reutilización es múltiple, repito. La reutilización sirve para ver, comparar dos contratos y ver si uno paga a otro. Ya sé que no es la pasión de la gente, pero lo pueden hacer, lo pueden hacer. Y ahora te diré otra reflexión. Puede servir y está sirviendo para que hay movimientos como Cibio, que están abriendo webs e investigando datos, están denunciando toda la gente que consigue lo de las blacks. O sea, hay movimientos ciudadanos que el uso de Internet, de los datos que se disponen, los pocos o los muchos, están haciendo movilización ciudadana. Hay la parte del ciudadano individual que es importante también. El que no se moviliza, el que no está en mil historias, que por eso yo decía que el Open Data se ha de acompañar no solo del dataset, que puede ser un empresarial o científico o periodista, sino algunos datos que a ti te den orientación, que puedas tener eso, qué colegios dan mejor que no sé cuántos, cuáles dan, qué han estudiado los chicos después o las chicas, qué especialidades tienen, rápidamente puedas gestionarlo, sin mucha complicidad. Porque esta información que nos parece, ahí se van a enterar, es que si no solo se enteran unos pocos, es que si no solo se enteran unos pocos, que son los que tienen acceso a la información privilegiada. Entonces, es por eso muy importante acompañar el Open Data de herramientas que permitan su entendimiento por la masa de la población, que por eso ponía el ejemplo, que no va a ser mi madre no va a entrar a navegar a comparar los colegios, pero ahora ya hay una capa importante de la población que navega por Internet, que entra a las webs, que se informa, que busca información para Internet, y sí, los Open Data son acompañados de usabilidad, que yo creo que ha sido, no el error, es que hemos empezado a abrir como hemos podido, o sea, primero hemos empezado a abrir, o habéis empezado a abrir, entonces ya están publicados, ya estamos pensando, que el otro día hablaba con Jordi Foz, precisamente es cómo conseguimos que se rehusen los datos, cómo los hacemos más visibles. Porque, ¿sabes una de las cosas que ha pasado? Que de las tres platas, y con eso no pongo ninguna cruz, estamos empezando y vamos a revisar cómo hacemos políticas públicas que, como son tan innovadoras, es más importante. En el primer momento lo más importante es vamos a empezar a abrir. Y ahora vamos a ver cómo abrimos para ser más eficaces y que se reusan, ¿vale? Las tres patas no se han mezclado. Sigue al Open Government ya. Transparencia, participación y Open Data. Se hace poca participación al obrir dades. Si obrir dades la obra es només des de l'administración, o sea, vull dir, bueno, hem vist que demanen tal, nosaltres volem i obrim tots els contractes. Però quan hem obert, hem fet participar als grups d'opinions de com obrim, de per què no comen... O sigui, a l'obrir procés de participació... No dic en com s'ha de pujar el dataset o el contracte, però normalment els processos d'obertura de dades no han estat acompanyats de polítiques de participació. I els processos d'Open Data, les tres potes s'han de barrejar. També han d'anar acompanyats en... Si obrim amb salut, en comptes de pensar només en nosaltres com obrim, parlar amb les associacions de metges, de científics que estudien, de gent que estudia, no sé ara quals són, no sé del sector de la salut, la gent que
opina de salut, no solo los científicos que los utilizarán, para ver qué creen que es más importante, cómo es pot reutilitzar, quins datasets comencem, fer complexa, o sigui, el open government quiere decir fer complicitats amb la ciutadania diversa de fer les polítiques públiques. I llavors el open data no el fem així, llavors obrim i diguem, llevamos un año y ahora nadie nos ve. És que lo hemos hecho con alguien, o sigui, algú ha prioritzat aquestes, o sigui, i no dic que les vostres no, o sigui, la visibilitat fàcil i acompanyat de generar aquesta comunitat de gent que pugui reutilitzar, els primers que generaran el motor. Jo quan parlo dels primers no és perquè cregui que l'open data no ha de ser per tothom, és que si no reanimem, dinamitzem els primers que seran reutilitzadors, que publicaran coses, que faran una app, i que tot això no enganxaran altres. El que farà una app, el que farà una web, ara que li llegui a mi madre la informació i animarà a altres que aún no l'han hecho reutilitzar la informació. Però mai penseu que jo crec que l'open data és només pel primer nivell de reutilitzadors. Crec que aquests dinamitzen que arribin a altres i és una estratègia perquè l'open data arribi a tothom. O sigui, ho dic en aquest sentit. Ara ja sí. Bé, doncs hauríem de tancar alguna hora perquè si no... Aquest debat el faríem fins a les 12 a la 1. El que sí que us convidem a l'escola, com deia el subdirector general Lluís, és seguir aquest debat al blog de l'escola, amb l'article, amb el post que ha fet la Lourdes Muñoz en motiu d'aquesta sessió, i recordar-vos això, el 21 de febrer ens retrobem amb la segona edició, amb la segona sessió del cicle EAPC Open Lab, que no us diré encara qui vindrà, tot i que ja ho sabem, en propers dies us ho direm, però anirà sobre innovació als serveis públics, una mica doncs, per seguir aquesta dinàmica de laboratori d'idees. I res, moltes gràcies a tots per la vostra assistència i a la Lourdes per haver vingut. Gràcies.